perquè la tele pugui fer ús. El Nas de Cardedeu va néixer ara fa 10 anys, fruit de la il·lusió dels seus directors, en Xavier i la Núria. Van voler fer una publicació d'informació exclusivament local i totalment independent dels partits polítics i oberta a la gent de la vila. El primer exemplar va veure la llum un 8 de febrer de 2002. La primera tirada va ser de 2.000 exemplars, que es van repartir per tot Cardedeu, bústia a bústia. Va disposar de 12 planes, amb notícies, columnes d'opinió i un recull dels actes que havien succeït durant el mes de gener. Actualment, però, el Nas s'ha consolidat i vol ser referent a Cardedeu. S'editen 1.500 exemplars amb 48 pàgines que es distribueixen arreu cada mes i surt conjuntament amb la guia de Cardedeu. A tot això, hi hem d'afegir els especials de Carnestoltes i Festa Major, respectivament. Els directors de la publicació fan especial èmfasi al fet de no estar subvencionats per cap administració i que poden tirar-ho endavant gràcies a la gent que els dona el seu suport. Actualment compta amb 5 punts de distribució i el trobareu al quiosc del centre, a Cicles Ruaix, al quiosc de l'Estalvi, a la llibreria Papers i a la mateixa redacció del Nas a l'avinguda Àngel Guimarà número 1. Però hauria sigut divertit. Hauria sigut un mal de cap. Però sí, vam pensar i vam decidir això. Al principi, la veritat és que era molt més ambiciós, eh? Jo recordo...